partir d'aquí l'hem retirat. I, per tant, el ple de Cardedeu ha aprovat l'ordenança de soroll i vibracions del municipi. Tot i que des del 2005 Cardedeu ja disposava d'una ordenança per regular el soroll, l'aprovació el 2009 per part de la Generalitat d'un decret per a la protecció de la contaminació acústica ha fet que el reglament municipal s'adapti a la legislació vigent. En el decret que desplegava aquesta llei hi havia una disposició que combinava a que els municipis que tinguessin ordenança de sorolls s'adaptessin a les disposicions de l'esmentat decret. La iniciativa s'ha aprovat amb 12 vots a favor i 3 abstencions. Les principals crítiques han estat la manca de treball conjunt entre els diferents grups municipals en l'elaboració d'aquesta ordenança i inconcrecions que podrien permetre arbitrarietats. A l'ordenança s'hi ha afegit un mapa acústic de Cardedeu que divideix el municipi en zones per determinar els nivells de tolerància. S'havia convocat una comissió informativa d'àrea, una vegada estava tancat a l'ordre del dia i la proposta era tancada. I el que he dit és això.